L'escriptora sacuatenca Marta Pessarrodona acaba de publicar el seu últim assaig, Virginia Woolf i el grup Bloomsbury, i avui ens acompanya aquí en aquest espai de contraportada per desvelar-nos algun que altre secret sobre el llibre. Hola Marta, benvinguda. Bon dia, hola, hola. Situem a Londres, en el principi del segle XX, amistat, literatura, art, creativitat, llibertat i política. Així podem descriure sí, aquest assaig? Sí, sí. Sí, certament, certament, perquè és clar, la Woolf i tota la gent del grup de Bloomsbury eren gent nascuda, diguem, als 1880. La Woolf concretament en 1882. Per tant, quan van començar a fer coses va ser començaments, vull dir, bueno, el segle ja XX i van ser un grup cultural que ni ells mateixos es pensaven que fos un grup, però que és important per moltes coses, perquè ja no sols la Woolf, que és un pilar de la literatura, òbviament, sinó que hi ha el Lytton Strachey, que també és un personatge importantíssim, després hi ha l'economista Maynard Keynes, després els pintors Duncan Grant i Vanessa Bell, o sigui que omplien... és multidisciplinar, per dir-ho d'alguna manera. L'any 1972 fas un viatge a Anglaterra, en una casa victoriana a Nottingham, i allà comences a llegir sobre el personatge de Virginia Woolf. Bé, jo ja ho dic al llibre, perquè el llibre està escrit en tercera persona, però faig una introducció en primera persona i explico el perquè. I en definitiva, la Virginia Woolf ha estat la meva professora de llengua i literatura anglesa, perquè com a assagista és importantíssima i és la que també m'ha introduït en la literatura anglesa. Jo vaig aprendre, diguem, anglès amb ella. Perquè no és el primer cop que escrius sobre ella. No, que va, que va. Hi he escrit moltíssim. Però un llibre així, no. Jo mateix, vull dir, tot d'una he tingut ganes de diguem, de situar-ho i explicar-ho pel lector d'aquí, que sempre és diferent, no? O sigui, hi ha moltes traduccions. Jo mateixa sóc la traductora de la gran biografia, la més bona, de la Virginia Woolf, que és l'obra del seu nebot, el Quentin Bell, que surt amb alguna foto dintre del llibre, perquè va acabar sent molt amic meu, ja és mort. Però, bé, un llibre que parli de la Virginia Woolf o del grup de Bloomsbury fet a Gran Bretanya, doncs és diferent d'un que el faci una persona d'aquí. Perquè, per exemple, jo hi ha un petit capítol que explico què són els clubs anglesos, no? En canvi, un escriptor britànic ni se li acudirà, perquè ja sap que tothom sap el que és un club anglès, que és molt diferent dels clubs d'aquí. I en canvi jo ho explico, no? Coses d'aquestes. O, per exemple, l'impacte que va tenir el grup de Bloomsbury en conjunt, es van declarar pacifistes durant la Gran Guerra, la Primera Guerra Mundial, la del 14 al 18, no? Però per nosaltres la Gran Guerra, ara que celebrarem el centenari, bueno, celebrarem el centenari, vull dir, serà el centenari de què es va declarar la guerra, no? Com que, diguem, Espanya i Catalunya formen part d'Espanya fins al moment, doncs té unes repercussions diferents. En canvi, la repercussió que va tenir, no sols amb l'actitud del grup de Bloomsbury envers la guerra, el grup i gent al voltant del grup, com pot ser Bertrand Russell, que per pacifista va anar fins i tot a la presó, no? Bé, doncs és molt diferent, perquè aquí van haver-hi aliadòfils i germanòfils entre la intel·lectualitat, però va ser molt diferent. I van anar-hi uns quants voluntaris catalans, precisament, a lluitar a favor dels aliats. Però bé, la història és molt diferent i per tant la meva perspectiva, esclar, la meva perspectiva no deixa de ser catalana. Perquè tu vas introduir aquest grup de Bloomsbury aquí a la península Ibèrica i actualment ets de les que més sap, no, d'ells? Segurament, sí. Home, ho veig perquè, per exemple, es va fer un llibre d'aquests per biblioteques, que és el Canadà es va fer, però vull dir, hi van intervenir molts catedràtics i coses d'aquestes, que es diu La penetració de Virginia Woolf a Europa. I si mires l'índex, la persona més citada de la península Ibèrica, no de Catalunya, de la península Ibèrica, la qual cosa inclou Portugal també, doncs sóc jo, o sigui, alguna cosa serà, no? Exacte. Alguna cosa serà. I què té en comú Marta Pessarrodona amb Virginia Woolf? Home, no ho sé, que era bàsicament una novel·lista, jo sóc una poeta, no?
però bé, també sóc assagista, cosa que era Enga. No sé, o sigui, el que té és una gran admiració que jo sento per Enga i per la seva obra. És una obra que sempre em fa feliç llegir-la. Una obra que, dintre de la malaltia, doncs, és una obra important, i que, a més, que això jo ho explico també al llibre, o sigui, a veure, als anys 70 la Virginia Woolf era una persona important, vull dir, una mare de la... O sigui, si parlem de la modernitat literària, doncs és Joyce i Virginia Woolf, que a més eren exactes contemporanis, però unes vides totalment diferents. L'un era irlandès, que no va viure pràcticament mai a Irlanda, en canvi la Virginia Woolf va viure sempre a Anglaterra, no hi ha Gran Bretanya, sinó Anglaterra, excepte viatges, però vull dir, això no és viure fora del país, no? Són molt diferents, però tots dos molt bons, òbviament, i era important, però per exemple, en tot Londres no hi havia ni una sola placa que digués aquí va viure o aquí, cosa que a Londres no està ple, no? Res, no hi havia absolutament res. I en canvi ara, jo per exemple, aquest llibre hi he posat 4 apèndics. Un que és qui és qui, que així hi ha vegades ja no t'has oblidat una mica i, o dius qui és aquest, doncs vas al qui és qui, jo crec que és pràctic. Jo ho vaig fer amb el França en 1939 respecte a l'exili català del 1939 i vaig veure que tenia molt bona acollida i aquí ho he repetit. Doncs bé, un apèndix que és qui és qui, l'altre què és què, per exemple, doncs què és el Club Athenaeum, no? O jo què sé, o el dret Nutòax, o d'això, bueno, doncs ho explico. I un altre apèndix que és adreces, i no sols de Londres, adreces on van viure, on van estar aquesta gent, o que són rellevants per aquesta gent, que pot ser doncs, una biblioteca, o cases que van viure, primeres cases, segones cases, etc etc. O sigui, el comtat de Sussex, a Londres, a d'altres punts. Generalment es localitza molt entre Londres i Sussex, que és el comtat, un dels comtats al sud de Londres, el que està davant de França, diguem, per dir-ho d'alguna manera. Has comentat, Marta, que tu ets poeta, sí, i has declarat que per damunt de tot ets poeta. Sí, sí, sí. Mira, per exemple, amb la documentació que tenia pel França de 1939 i la documentació que tinc en aquest cas, que és una cosa que he seguit durant 40 anys o 50, jo què sé, doncs segur que en mans d'una persona no poeta haurien estat potser 3 volums i en el meu doncs, és un llibre de 300 pàgines. No està malament, perquè eh? La gent que escriu en poesia estem molt acostumats a sintetitzar molt, saps? Vull dir, una paraula, mesurem molt, contem les paraules, no? A més, hi ha una cosa que m'ha fet molta gràcia, perquè dius que tothom acaba citant un poema que coneix, sí. A més, un poema bo pot passar a l'eternitat, i a part no cal escriure massa, no? No, dius? No cal. Això és el bo de la poesia. Sí, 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 sí. Amb un poema ja pot ser immortal. En canvi, els narradors ho tenen més cru. Tenen que escriure molt més. Molt més, sí, han d'escriure més. A part, fa cosa d'un any vas fer un homenatge a l'escriptora medieval Isabel de Villena. Sí. Anem a veure-ho i després el comentem. Perquè he dit, és la millor, de les més importants escriptores catalanes medievals. No, és que és l'única. Vull dir, a veure, la història de la literatura catalana comença amb Isabel de Villena com a tal, i fa un salt d'Isabel de Villena, així que hagin passat a la història, fa un salt d'Isabel de Villena a Caterina Albert i Maria Antònia Salvà Mallorquina. I prou, eh? Vull dir, i llavors ja venim les altres. Vull dir que no ens fem gaires il·lusions. Que n'hi havien, segurament, jo sempre dic, que mentre que un senyor, el 1833, mentre un senyor volia quedar bé amb el seu amo, el banquer Remisa, i va fer l'oda que coneixem com l'oda de la pàtria, segur que hi havia a Barcelona, o a Lleida, o a Tarragona, o a Girona, o a Sant Cugat del Vallès, alguna dona que va escriure uns sonets meravellosos però que no han passat a la història, per tant no existeixen. Aleshores, tota mena d'estudi ginocrític, és a dir, de teoria literària feminista, és com sempre una feina com d'arqueologia, de buscar i de trobar. Però, en el cas d'Isabel de Villena,
doncs va molt bé. A mi, la primera vegada que la vaig llegir, també fragmentàriament, en definitiva no l'he llegit totalment. Marta, vas fer una versió del seu llibre Jesús i les dones, sí. I a part dius que la recerca d'informació sobre Isabel de Villena va ser complicadíssim, no? Sí, sí, sí. Vull dir, bueno, jo ja la tenia en mi, diguem. O sigui, jo sempre que intento explicar a les dones, i he donat moltes conferències, i en molts llocs, Estats Units, Europa, aquí també, sempre que explico què signifiquen les dones dintre de la literatura catalana, les escriptores, doncs s'ha de començar per Isabel de Villena, és certament la nostra primera autora. I quan m'ho van encarregar, és això, tas de clàssics, que és, però jo vaig ser molt escrupolós, em va donar molta feina precisament perquè, excepte allò que paraula que no trobes al diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans, o diguem el Fabra, llavors jo hi vaig posar la paraula moderna, però l'estructura de les frases i tot, no, perquè llegir els clàssics en qualsevol llengua el que et serveix és precisament per aprendre, no? I si comences a posar massa l'estructura actual, doncs ja no aprens res, no? Crec jo, vaja. Marta, ja per acabar, has estat investigant a l'Arxiu Nacional d'aquí de Sant Cugat, sí, sí, sobre, sí, l'exili. Sé que estàs ara mateix fent-ho. Més que fent-ho, passa com el que m'ha passat durant els anys, que a partir de la biografia de la Mercè Rodoreda i després el llibre d'Onasses, que són 20 i pico de personatges, i no sols literates catalanes, i després doncs ve el França i després l'exili Violeta, etc. Jo mai vaig deixar el tema Bloomsbury o el tema Wolf. Vull dir, quan t'hi has dedicat molt, t'hi has dedicat anys, que en el cas de la Rodoreda em va costar 3 anys escriure la seva biografia, el França també uns 3 anys, no? No ho deixes mai, vas seguint-ho. Si surt una novetat, si hi ha una notícia que l'arxiu tal ha trobat no sé què, doncs ho segueixes. O sigui, que és un tema. Però en aquest moment l'estic enfocant cap a un altre lloc. El que eventualment serà el meu proper llibre serà totalment diferent. No serà ni Bloomsbury ni Exili. No ens pots... De què anirà? Alguna... Serà Verdaguer. Sí? Sí. Per quan, més o menys? Ui, almenys 2 anys. 2 anyets, no? Sí, ja hi porto un temps. Doncs, bueno, Marta, doncs moltíssimes gràcies per presentar-nos aquest assaig, Virginia, sí, Woolf i el grup de Bloomsbury. Moltíssimes gràcies per estar aquí. Gràcies a vosaltres per convidar-me a venir. I fins aquí arribem al Contraportada d'avui. Moltes gràcies per estar amb nosaltres.